No sé si són les novel·les que venen a mi o jo que vaig a les novel·les. No ho sé. Primer, sabrà què vols dir, de què vols parlar, de quines coses concretes vols parlar, a part de les altres coses que puguin endiumenjar la cosa. I després, com ho he de dir. Perquè quan ja sé quin estil o quin to vull utilitzar, després me n'oblido i utilitzo aquell to, aquell estil que havia triat al començament. Per exemple, un dia que fa sol, estic més suggerent o suggestiva a uns temes o a uns altres. I un dia que fa un dia tapat, estic menys suggestiva o suggerent a unes altres coses. No ho sé, no ho sé, no ho sé. A mi m'interessen més les situacions que els personatges. Per exemple, en el Jaume Cabré li interessen molt, des de sempre, perquè n'hem parlat, li interessen molt els personatges. A mi m'interessen més les situacions. Que després d'una situació en surti un personatge, això ja no som jo qui ho decideix, sinó que és la mateixa novel·la qui ho decideix. Però com a interès personal, a mi m'interessen més les situacions que els personatges. El que passa és que després acabo fent personatges, també.